L'estiu del 1984, l'Andreu Roig i els seus amics van rodar el curtmetratge Star Moto, un film dirigit i interpretat per adolescents d'entre 14 i 17 anys, on es narrava la història de dos germans influenciats pels costums d'aquella època, on els joves amb llicència de ciclomotor només pensaven en aconseguir més velocitat trucant les seves motocicletes, i els més nens tenien en el pensament una galàxia molt, molt llunyana. Hola, Luc! Què passa? Res, és la moto, que no corre prou. Ja te l'has trucada? Sí, però no deixa de ser una variante. Els pares que te'n cap una de més grossa. Saps de sobres que no me la compraran. El més gran dels germans, obsessionat per la velocitat, instal·la un turbó a la seva Derby Variant. Uns quinquis, adjectiu que feia referència als delinqüents d'aquells anys, li roben la moto i s'adonen de la perillositat de les modificacions que el protagonista ha portat a terme, fins al punt que finalment la motocicleta acaba per incendiar-se. El film es va rodar íntegrament a Mataró, entre els barris de Rocafonda, el Palau Escorxador i l'Havana. Indrets propers on ara es situa el polígon industrial de Can Vallveric també són presents a la pel·lícula. El curt original és d'uns 15 minuts de durada, parlat en català i amb banda sonora dels films de la saga Star Wars. No oblidem que el curt era totalment un entreteniment amateur i que ara, dins el projecte Mataró Retro, hem reeditat amb una nova pista d'àudio, seleccionant només les escenes d'exteriors per veure com era la ciutat 27 anys enrere. Amb la tècnica de doble pantalla podem visionar un passat present de les localitzacions filmades, intentant mostrar la mateixa perspectiva que la càmera de Super 8 va captar al seu moment. Esperem que gaudiu amb aquest clip de les seqüències exteriors de Star Moto, un film del 1984 realitzat per Andreu Roig amb Quim Parent i Xavier Abril com a protagonistes.